Mantenir la flama del bàsquet no és gens senzill en determinades circumstàncies, i si no, que li ho preguntin a la gent del club parroquial Roser, que s'han vist obligats a deixar la instal·lació perquè l'església no els permetia jugar més en la zona on des de fa pràcticament 80 anys ho han jugat sempre. El bisbat argumenta que necessiten l'espai per a nous usos. El cas és que a correcuita el Roser i l'Ajuntament s'han posat d'acord per construir un pavelló semicobert, les obres del qual ja han començat. Es farà sota del pont de la Marina i s'espera que estigui acabat pel Nadal. El Roser té una plantilla de 300 jugadors de 26 equips, més l'escola. La nova seu social del club serà la coneguda Casa Groga, que és al mateix barri.